ja n'hem acabat, però encara suposo que hi ha molta sorpresa si no heu fet el vol per tots els patis. Des de la Fundació Josep Pla estem molt contents de participar a la Inés Flors Violes amb aquest pati que ens han creat Joan Foria i la Cristina Valls, que s'han inspirat en Vida com peixos, que és una narració de Josep Pla que explica els peixos de fornells, com es pesca, com es menja, etc. I llavors estem contents de poder casar dos projectes, aquesta participació Flors i Violes i, a més, el de l'Aula de Lletres de Palafrugell, que és un projecte que vam iniciar el curs passat i que aquest any per primera vegada hem fet un taller de veu intrusòria que ha dirigit la Sílvia Moret i que el que veureu ara doncs és un recital que és la conseqüència d'aquest treball de les 6 sessions del taller de veu intrusòria. Les alumnes de la Sílvia que han participat en el taller són la Sandra Bisba, la Patricia Molines, la Maria Bruguera, la Marta Pedrós, la Carme Palaí i la Meritxell Lleranes. I elles el que us faran és, o que sentireu, serà un recital de textos d'aquesta narració que us comentava, Buda com peixos de Josep Pla. I en aquest cas tenim un acompanyament musical a càrrec de la Emma Stratton, sí, que ens interpretarà tres peces. El River Flows in You, de Yuruma, i dos fragments més, un fragment de l'Evasió de Schumann i un altre fragment del preludi número 2 de Rachmaninoff. Va? Doncs bé, us deixo que comenci el recital. Bon dia a tothom, només afegir que evidentment quan parlem de Josep Pla estem parlant d'una persona única i irrepetible, però com sempre diem nosaltres en el moment, en aquest procés diguem-ne de verbalització d'un text escrit, és a dir, de donar-li vida, d'expressar-lo de forma oral, doncs passen coses. I és que al cap i a la fi, quan parlem d'expressió oral, parlem de transmetre, parlem de connectar amb qui ens escolta i això només és possible a través de l'emoció, del sentiment i en definitiva d'oferir veritat. I per oferir veritat, el text, diguem que cada lector se'l fa seu i que sigui durant uns minuts per després, quan s'exterioritza, doncs poder aplicar part del nostre món interior. Per això trobareu tants plans com lectors hi ha. Esperem que us agradi. Benvinguts i endavant. Thank you.
nostre país, que és arribat i dolcíssim. Després de tant de vagabundejar pel món i de tantes inútils fatigues, calia aturar-se un moment i reposar una mica. La determinació fou bona. Vaig anar per 15 dies i al cap d'un any encara hi era, lluny de fam, de feina i de neguit. En aquella època, a Fornells, no hi havia ni església, ni rellotge públic, ni oficina administrativa, ni encarnació de l'autoritat legal. I tan sols hi havia cementiri, cosa sorprenent, després de tants cementiris com hi ha en aquest moment. Això feia que els que hi vivíem ens semblés que no havíem de morir mai. Si de cas algú moria, els plors que ocasiona la presència de la mort es convertien en l'angoixa més seca del transport d'una caixa per camins inversemblants. En el paratge hi havia una excel·lent aiguada, sota de pins, amb un safreig, on anaven a rentar les noies de dent lluminosa i de geniva fresca. A l'hivern, quan les pluges feien venir les deus, s'hi feia un doll d'aigua com una cuixa de dona, translúcida, amb el vel blau de les venes sota la carn de l'aigua de color de rosa. A Fornells, paratge fabulosament ensupit, vaig arribar a sentir la dolçó del tedi. Donar al temps un ritme més lent pot ser un exercici més dolç que la mel. Sentir-se viure és com sentir-se morir, i la consciència del tic-tac del cor és insuportable i angoixant. En el dens ensupiment del llibret, el tic-tac es feia gairebé imperceptible. Qualsevulla cosa us inventava la vista i us promovia la curiositat. Recordo tantes coses, perdudes definitivament. Recordo el misteri que l'aire posava la clara de lluna de gener. La voluptuositat de la lluna de primavera sobre la camisa de color de rosa dels ametllers. El pas per la badia d'una vela llatina. La mirada d'un home davant d'un plat de grasses sardines a la brasa. El gotejar brillant i àvid dels pins després d'una nit de pluja silenciosa i lenta. L'endormiscament dels gats a la vora del foc, els caps vespres d'hivern. Però potser el que m'ha deixat un record més viu és el que fa referència a les coses dels peixos i de la pesca. Aquestes coses són en la meva memòria inseparables de la cuina del peix, de la simple, exquisida cuina del peix de Fornells. Vaig començar conscienciosament i de la manera com les coses s'han de començar si es volen fer bé. Vaig començar aprenent d'estirar la corda. Aigua Blava, que és una platja neta d'esculls i de sorra molt fina de la badia de Fornells, s'hi tirava llavors la xàbaga. La xàbaga es pesca a la nit i com que sempre m'agradava anar al llit tard, trobi que era molt adient amb el meu caràcter. Era tan fabulosament primari i fàcil. El patró de terra us donava una vaga de corda, un estrop, que enganxava en un dels caps d'arrossegament de l'art. I tot consistia a anar caminant i tirant el cap amb l'estrop al muscle, fins on es feia la mola de la corda, i a recomençar successivament a tall d'aigua. Com que aquesta pesca s'hi solia dedicar al personal d'homes i dones més pobres del país, hom havia expressat el dubte de si era la gent la que mantenia tensa la corda, o era la corda que els privava de caure. Era molt bona gent, un personal que no havia tingut ocasió d'arribar a la respectabilitat més elemental, o que l'havia perduda amb el pas dels anys. No eren pas pescadors, eren simples i venerables pobres de solemnitat, pobres definitius. Quines nits, Déu meu! La xarra es pescava, com tots els dormeigs a base de llum, en els períodes de fosca. Es començava amb la lluna vella i s'acabava amb la lluna a la mà. I en els períodes de pleniluni, la gent feia festa i desapareixia de la platja.
una tarda plàcida de tardor, vaig veure, ja no puc ser del far del cap de Creus, el més gran banc de sardina que he vist a la meva vida. Ocupava sobre la superfície més de 300 metres quadrats i tenia una forma canviant, constantment diferent. Era una massa que girava sobre si mateixa, un formigueig còsmic, un formigueig formiguejant, d'un color de plata blavenca, suspès al fil de la mà, tocada pel sol de ponent, que navegava la drina del vent, que era un llavec sol, i de les onades, que eren monòtones i d'un passat mecànic i continu. La sonsònia del vent de Garbí. El peix amulat fou visible durant moltes hores i sempre en un estat de passivitat i d'indolència. Si s'hagués presentat un animal parasitari, les tonyines, els dèntols i no diguem els dofins, tota aquella immensa concentració hauria pres esporuguida consciència de si mateixa i s'hauria fet escàpula en pocs moments. Però cap on havien navegat fugint? En sentit horitzontal, en sentit vertical, de dalt a baix, de dreta a esquerra o viceversa? Sabem alguna cosa concreta? Potser no en sabem res. La vida del mar és ara apassionant. És el moment en què el peix s'acosta al litoral per tal de desovar en aigües netes, assolellades, calentes. L'aigua s'emplena d'una vida densa, s'espaceix d'éssers minúsculs i el nit fosforeja. És el moment del zel del peix. Doncs bé, en aquest temps de les calmes s'agafa una sípia femella, se la lliga un porvill i s'arrossega lentament l'animal des d'un gussi pels paratges de sorra i d'algues de les platges de profunditats a un màxim de 2 o 3 metres. La femella ha de ser viva. La velocitat del bot ha de ser imperceptible per crear la il·lusió de la llibertat de moviments de l'animal. I de sobte es presenta aquest espectacle. Es veu sortir de l'espessor d'una mata d'ictínies, aparèixer per la cresta d'una petita duna submarina, de la gruta d'una roca, una sípia mascle, la qual, dominada per la més inconscient i cega de les passions, s'abraça frenèticament a la sípia femella. El primer dia de contemplar l'espectacle, hom queda tan sorprès i esbaleït davant d'aquesta manifestació de l'amor a la naturalesa que hom no sap amb prou feines com estirar el cordill. Però quan hom s'hi va acostumant, és a dir, en augmentar la pròpia experiència de la vida, la idea de l'arròs suculent desplaça sensiblement la sorpresa i el respecte que han de mereixer sempre els misteris del món còsmic. Total, quan un constata que la sípia femella ha desaparegut totalment sota de la sípia mascle, hom estira simplement i ràpidament el cordill. I el mascle és capturat de la manera més ingenua. Després, hom llença a treballar la femella en l'aigua i l'operació es repeteix. Sovint hi ha competència. És realment infantil, en realitat no ho pot ser més. Infinitament més delicats que els peixos de roca, l'oblada, l'orada, la caula, la banada, em semblaven sempre fornells els peixos de gambina i colentí, les julioles o guiules i els serrans. Aquests peixos tenen una coloració fantasiosa i delicada. Mai la pintura no arribarà a copsar la seva mòrbida coloració i la seva varietat. Són, a més, excel·lents per a la sopa i fregits a la paella. Hi ha qui creu que el suc que desprenen fa una sopa millor que la somera, gustosa i delicada. Potser fan un brou més fi, mai de tanta intensitat. Els serrans, de vivíssims colors, de boca considerable, no són pas tan delicats com les guiules. Tenen, a més, un sistema d'espines molt difús,
que els fa poc abordables. Però vora la mar, al matí, a l'hora d'esmorzar, es té tanta gana. Quan arriba el mes d'octubre, es pesquen amb el xarambet els tors i les grèvies. La coloració d'aquests peixos és fascinadora i, atesa la seva mida, més sumptuosa que els peixets fa un moment citats, d'un blau fos i veritat els tors, i d'un color més clar la grèvia, d'un color de rajol pigallat. Són peixos que s'han de menjar fregits, amb bon oli d'oliva, deixant la pell rossa, torrada, croustillant. Aquesta paraula, croustillant, sembla ara inadequada. S'utilitza per donar a entendre el punt més alt de sublimitat a què pot arribar la pell d'un animal rostit o fet a l'ast. Ara bé, fregir peix, saber fregir peix, es considera una activitat que tothom pot realitzar. Però saber fregir peix és molt difícil i molt poques persones tenen el toc adequat. Un peix ben fregit és aquell que manté sota la pell torrada, rossa, crustillant, una carn viva, tendra i delicada. Aquesta diferència poques persones la saben establir i fan el peix totalment cru o totalment cremat i ressecat. Però el que volia dir era això. El gran problema del peix fregit és el mateix problema d'una cuixa o d'una espatlla de xai a la brasa. Amb els alts vessants de la penya sobre la cara, Aigua Blava enmig de fosca era una gruta de nadó. La tenebra era densa. En badia, de vegades molt lluny, es veia el llagot del foc, una gota de llum groga, trista i humida, suspesa en l'obscuritat de la mar. Si feia una mica de tràngol, la llum se'l tironejava amb una comicitat que feia plorar. Els focs antics de llenya de tibus pirejant els festers de ferro havien estat substituïts per l'acetilè. De vegades la platja era empastada de la fortor desagradable del carbur de Cassi. En les nits seques i de cel rutilant, l'acetilè feia una resplendor entre blanca i blavissa. En les nits d'humitat i de calitja es tornava una rojor groguenca, afinada. Mentre m'esperava el moment de fer l'aixugar, és a dir, el moment de calar l'art, es feia a la platja un gran silenci. Un silenci perfumat d'una olor intensa, de pinassa i d'alga. De vegades es distingia una forma humana gran per l'indret amb un pobre parpellejant fanal a la mà. Era un silenci que de tan definitiu esdevenia